una exposició en la que anem a recordar els 40 anys de Junta Local, 30 anys de Falles Majors i també anem a presentar els esbossos de les falles del nostre poble. És una combinació d'història, de tradició, de recordar que el que som avui, les falles d'Aldaia que som avui, és gràcies a molta gent, a moltes falles majors, molts presidents que han treballat perquè aquesta festa fora gran, en aquest cas el nostre poble. Per tant, emoció, satisfacció, i jo crec que són d'aquestes coses que les falles també diuen molt, no? Són festa, però són tradició, són cultura. Per tant, encantats, i també és un començament ja de que les falles estem en gener 2019, això ja en seguida està en marxa. El món de les falles d'Aldaia sempre està a l'altura. Sabia que era un dia especial perquè és una manera de recordar d'on veníem, d'on estem i on volem anar, i per supost els presidents, les juntes locals, inclús de la comarca també han vingut per a recordar les falles d'Aldaia, que sempre han sigut un referent i ho seran sempre. Pues està sent un any inolvidable, ple d'emocions i de records. Són 40 anys de Junta Local Falla d'Aldaia i 30 de Falles Majors, i n'hi ha que celebrar-lo per tot lo alt. Enguany, el dia de l'ofrena de la Verge, hi seran les 30 Falles Majors i 30 Falles Majors infantils, i per supost també els acompanyants i presidents dels 40 anys de Junta Local. Una exposició com esta, que n'hi ha de tota classe de complements, vestimenta, el vestuari de la primera fallera major, el tratge de la primera fallera major de Junta Local infantil, l'exposició, les seues arracades, les seues sabates, les seues calces, doncs és molt bonic. Llavors veure les actes, les primeres actes a mà fetes en el llibre d'actes. Després veure portades de llibrets que, per exemple, la fallera major d'este any, son pare ha sigut guanyador de portades, que per desgràcia no estem nosaltres, de portades de Junta Local. Està el 30 aniversari que son pare guanyà també la portada de Junta Local, del llibret. Entonces és una cosa molt bonica i molt de sentiment. Lo que más me ha gustado de la exposición ha sido el Señor Resultats, porque muestren de cada falla el que era. A mí lo que más me ha gustado de la exposición han sido las portadas de los llibrets, porque para mí tiene un sentimiento especial, ya que mi padre fue partícipe en 3 ocasiones de poder llevar la portada en el libret de Junta Local. Este año es alucinante, lo estoy viviendo al máximo, junto con la corte, con las falleras mayores del resto de comisiones, es genial, espectacular.